Els equips de recerca de les Forces Aèries de Xile han trobat restes humanes a la zona on es va perdre contacte amb l'avió Hèrcules, que va desaparèixer dilluns quan volava des de Punta Arenas cap a l'Antàrtida amb 38 persones a bord. Les restes van ser trobades per un vaixell polar brasiler que col·labora en les tasques de recerca. La troballa es va produir poc després que informés que s'havien detectat restes d'esponja pertanyents a parts de l'avió surant en el mar de Drake que separa Sud-amèrica del continent gelat.